Quan vam fer aquest vídeo no teníem ni idea que aquell país pel qual treballàvem de manera voluntària, que era un país tan pobre que la gent coneixia moltes vegades només la seva vessant de trekking, de senderisme, que tots els que hem anat alguna vegada al Nepal ens hem quedat prendats de la gent, de com són, de com t'acullen, d'aquesta manera de viure la vida sense pressa. Si una cosa no funciona, no funciona, i demà ja veurem què fem. Poc ens podíem imaginar la prova terrible a la que se'l sotmetria. Vaig viure el terratrèmol en directe al camp base del Makalu i en aquell moment no sabíem que seria tan tràgic el terratrèmol. Jo n'havia viscut un al Choyu, al camp base del Choyu, l'any 2012, i aquell cop no va passar res, així que vam pensar que seria una anècdota, però al cap de 2 hores efectivament vam començar a rebre notícies des de casa, per internet, que hi havia una catàstrofe, pobles arrasats, amb 80% de cases arrasades, en fi. Tothom, a més a Katmandú, tenia algun familiar, algun amic, cambrers, taxistes, jo que pregunto molt, doncs tothom tenia algun familiar o havien perdut la casa dels seus pares, perquè molta gent que viu a Katmandú és de les valls de fora, i la veritat és que, en fi, que el panorama és desolador i ara amb el segon terratrèmol doncs, ha afectat a zones que abans no havia afectat. I aquí estem avui. Si el terratrèmol no hagués succeït, vosaltres no seríeu aquí. Primer de tot, us ho volem agrair des d'Amics del Nepal, que hàgiu fet l'esforç solidari de venir aquí perquè aquest terratrèmol ha canviat la vida del Nepal per sempre més i possiblement la nostra.